Prevere Miguel Pérez 21 primer. Jo naixc en la plaça Major. Jo combregui en la plaça Major i la meva germana combrega ja sí en Miguel Pérez. Perquè mon pare vingué a veure la casa esta que jo visc ara, que és cova, pa un home del Cubles, pel tio Isidro, i pa que els fills se n'abaixaren. Però diu mon pare, si el tio Isidro no fa fira, venemos a trobar la caseta de la plaça Major i se n'anem ahí. I és quan t'apujarem a viure així. La meva germana i jo dormíem en el mateix llit i mon pare i ma mare havia una porteta i estaven al costat i després estava el quarto xaperut que diem que estava així molt de mal traçat. Entraves i hi havia un tabic i estaven les dues mecedores. Després, a l'esquerra, estaven els quartos que te dic jo, que dormien la meva germana i jo, i una porta que el quarto que seguia, que també tenia una altra porta, era el quarto de mon pare i ma mare. I després, més avant, també a l'esquerra, el quarto xaperut, que li diem. I a la dreta, el comedor, que ahí i ja feren la cuina, perquè primer, quan mon pare compra la cova, la cuina estava en el corral. Ja mon pare després, poquet a poquet, anàvem fent... Mon pare l'arreglà. Després així és al corral i ma casa s'ajunta tocant quasi. Per baix, per Miguel Pérez, entres, per el prevere. Però després les finestres de la banda de dalt cauen al peu de la torre. El meu home sempre diu que és la casa més gran de paterna. Així naixeren el meu Elies i la meva Maria Àngeles. El cumpleaños de la meva xiqueta, que el ferem, que tinc retratos, que és molt xicotiua, que ara ja no... ni han canviat ni quasi se conegam. Jo en les coves he viscut molt bé. En la cova ni notes l'hivern ni notes l'estiu. Fresquet en l'estiu i calentet en l'hivern. En la cova se viu millor.